L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, ha fet la presentació del nou cotxe de la policia local de Roquetes, un Toyota RAV4 híbrid, un SUV japonès de propulsió alternativa que combina un motor elèctric i un motor de combustió. Gas ha destacat que aquest vehicle híbrid representarà tota una sèrie d'avantatges econòmiques i ambientals. Es reduirà el consum de carburant aconseguint un estalvi econòmic, es reduiran les emissions contaminants al medi ambient i també se'n reduirà la contaminació acústica. Bé, avui fem la presentació del nou vehicle de la policia local de Roquetes, un vehicle, en aquest cas, que s'ha renovat ja pel desgast ja de l'anterior. Són vehicles que des de l'Ajuntament adquirim a través d'un conveni que tenim amb l'ACM, l'Associació de Municipis de Catalunya, i en el qual representa un estalvi important per als ajuntaments. Ho fem a través d'un conveni que es diu de compra agregada i de l'ACM mateix. Ells s'encarreguen de fer la contractació i els traspassen a nosaltres. Durant 4 anys hem utilitzat un altre vehicle, ja té un cert desgast, calia renovar-lo, i per això avui fem la presentació d'aquest nou vehicle. No només aquesta vegada canviem un vehicle o el substituïm per un altre, sinó que ja li hem volgut donar una altra direcció, és a dir, començar a utilitzar, en aquest cas, vehicles híbrids per tal d'implicar-nos des de l'Ajuntament de Roquetes també en la renovació del parc mòbil, implicar-nos ja en les noves tecnologies i en l'estalvi energètic i la disminució de la contaminació. Aquest és un vehicle que, quan circula a baixa velocitat, que és en molts dels casos que circula un vehicle policial per dins la ciutat, utilitza bateries, no utilitza el combustible fòssil i, per tant, reduïs les emissions de contaminació. I quan ell mateix, de forma automàtica, incrementa la velocitat, ja entra en funcionament el motor. Aquesta renovació no només és important pel fet de tindre un vehicle nou per prestar un millor servei a la nostra ciutadania, sinó que, a més, reduirem contaminació, reduirem sorolls i contribuirem a la disminució de la contaminació atmosfèrica. I aquest seria el primer pas que durem a terme aquest any dins dels pressupostos. Ja fa molts anys que no ho fèiem, anàvem adquirint altres tipus de vehicles o vehicles de segona mà fins i tot, i aquest any han començat la renovació de vehicles pel cotxe de la policia local, però ben aviat continuarem també amb la renovació de dos vehicles de l'àrea de serveis. A la brigada municipal també necessiten canviar per dur a terme un millor treball i poder contribuir també a la millora, a la millora climàtica. El primer vehicle que adquirirem serà un vehicle elèctric que ja presentarem en el seu moment, suposo que en les properes setmanes, per tal de contribuir, com he dit, a reduir aquesta contaminació i utilitzar altres tipus d'energia. En aquest cas serà l'elèctrica. Per tant, ja quan començarem aquesta renovació ja ho farem també públic i ho donarem a conèixer. I finalment, durant també el proper mes, també canviarem un dels altres vehicles de la brigada. Per tant, si en anys anteriors les inversions han anat dirigides a altres finalitats, aquest any 2019 una de les finalitats que tenim establertes des del govern municipal és precisament la millora de tot el parc mòbil que utilitzem, ja sigui a través de la policia local o a través dels serveis de l'àrea de serveis que es presta des de l'Ajuntament.